AliQua s'hi pot accedir a nivell de professional des de l'eCAP. Aquesta és la pantalla principal del CISAP on es poden veure les últimes entrades al blog del CISAP, que també està a internet. Si anem a la pestanya de l'AliQua, veurem els diferents indicadors de l'AliQua. Veiem el títol de l'indicador, el resultat de l'indicador amb la bola pintada en funció de si s'arriba a la meta o no, un gràfic de l'evolució de pacients no resolts, quants pacients no resolts hi ha actualment, el percentatge de pacients detectat i els punts d'aquest indicador. Abans de veure on et porta el link de l'indicador o la creueta, veureu que es pot configurar la vista dels indicadors. Els podem veure tots, que per un metge de família això serien uns 60, o podem veure només els desfavorables. Que són aquells que no arriben a la meta, els que estan en vermell o en taronja, o podem veure els triats. Que aquests els podem configurar. Marques els que vols veure i els que no els desmarques. I així només veus els que tu vols veure, ja sigui perquè són els que creus que són rellevants o perquè els heu repartit amb la infermera. També hi ha les preferències, on pots triar la forma en què veus els resultats i quin grup d'indicadors vols veure per defecte. Ara tenim per defecte la configuració de boles, la configuració per daltònics i tots els indicadors que heu vist. Canviem les preferències i seleccionem ara el color de la casella, la combinació primavera i els triats. I cada cop que accedeixi a la pantalla de l'AliQua veuré aquesta visualització per defecte. De cada indicador podem anar a veure els detalls clicant a la creueta. En aquesta pantalla de l'indicador es pot veure l'evolució de l'indicador dins de l'any natural i la comparació del professional amb l'equip, amb els equips de similars característiques socioeconòmiques, el territori o tot l'ICS. Tornem a la pantalla principal de l'AliQua. Si anem al link d'indicador d'hipotiroidisme, ens portarà els llistats de pacients no resolts. Per raons de confidencialitat, esborrarem les dades identificatives dels pacients. Veiem el llistat de pacients que no estan resolts, per exemple, els pacients amb hipotiroidisme que tenen una TSH superior a 10 o que fa més de 18 mesos que no tenen feta cap TSH. Aquests són els pacients que entren en l'avaluació per objectius. Però també podem veure aquells pacients que no entren en l'avaluació, els exclosos, com per exemple els no atesos en l'últim any, o aquells pacients que per raons d'edat no estan inclosos. Aquests pacients els volem desactivar i desapareixen del llistat. Però també els podem inserir com a visita virtual a l'ECAP. I si anem a la història clínica, veurem que el pacient ens haurà aparegut al llistat de visites virtuals i podem entrar dins de la història del pacient. Una altra funció relacionada amb l'AliQua són els avisos clínics. Aquesta seria l'agenda d'un dia. Veiem que a l'esquerra de l'agenda de visites del dia hi ha uns numerets requadrats en taronja. Aquest símbol ens indica que aquest pacient té dos avisos clínics. Si entrem a la història del pacient, com quan l'anem a visitar, veurem que ens apareixen dos avisos. El primer, que el pacient porta una estatina i té un risc de 3,4, i el segon ens diu que li hem de prendre tensió arterial, ja que aquest pacient és de risc i no tenim cap presa de tensió arterial des de fa un any.